El Teatre Municipal de Roses ha acollit la presentació del pla d'accions que s'ha preparat des de Turisme de Roses per a la dinamització i promoció turística del municipi aquesta temporada de 2021. Presentació que ha anat a càrrec de l'alcaldessa de Roses i regidora de Turisme Montse Mindan, que ha anat desgranant davant una cinquantena d'empresaris de la població les 3 noves accions que han pensat per aquesta temporada, així com el nou material promocional que s'ha elaborat, on l'audiovisual pren un gran protagonisme per mostrar els encants i atractius del municipi i que Roses és una destinació per a tots els públics. Pel que fa a activitats que proposem, que venen a suplir d'alguna manera els grans esdeveniments, perquè pensem que el Procicat poder no ens deixa fer el que estàvem acostumats, són 3 activitats noves, que una d'elles el Ride Roses, en el sentit de fer un producte específic pel que va en bicicleta, que trobi un destí preparat perquè ell pugui anar en bicicleta, guardar la seva bicicleta, netejar, tallers de reparació, etc. Una activitat també que sortirà de l'oficina de turisme, que és el Tour Familiar, destinada a famílies amb mainada que vulguin fer una descoberta dels nostres productes i recursos turístics identitaris, com pot ser el safareig, el port, el castell, un canó en el passeig, i que després el nen rep un petit obsequi i que pensem que pot tenir èxit en aquesta situació precisament de pandèmia que tenim. I una altra, i l'última, serien una planificació o un pla d'acció petit pel que fa a volum, que seria conjuntament el que fem sempre amb el Club de les Badies més velles del món, amb els 4 municipis que formem part de la badia, en el sentit de que tindrem farem més incís en aquell turisme de benestar i després el producte dels miradors, que el que pretén és que des de diferents punts del parc natural puguem veure quin paisatge tenim al davant i que provocarà unes rutes senderistes també per poder promocionar. I a part tenim tota la campanya publicitària, hem posat a disposició dels empresaris unes càpsules de publicitat perquè ells les utilitzin i puguin promocionar el seu producte, el seu hotel, la seva activitat a través d'aquesta campanya que ens unifica tots i que esperem que arribi molt més lluny. No s'ha d'oblidar que la temporada d'enguany continua marcada per l'afectació de la pandèmia. Tot i que venim d'una Setmana Santa que ha estat prou bona, la incertesa actual del que passarà a l'estiu segons evolucioni la Covid no pot condicionar la promoció turística del municipi. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Roses continua treballant i pensant nous productes per atraure visitants a la població. Tot i la incertesa que es presenta, i per això preparem aquest producte pensant en mesures encara a Procicat, estem obligats a preparar i a aspirar a tenir una molt bona temporada. Hem tingut una bona Setmana Santa, estem en una altra baixada un altre moment, però el que esperem és que realment aquesta vacunació que tots esperem arribi al màxim de gent per tenir una bona temporada i estar preparats per escollir a tot el visitant que ens vulgui venir a veure. L'acte també ha comptat amb la intervenció del director del Parc Natural del Cap de Creus, Pons Feliu, que ha explicat que estan treballant a l'obtenció de la Carta Europea de Turisme Sostenible que atorga la Federació Europarc, i del membre de 20 consultors Xavi Abad, que ha fet unes breus pinzellades al Pla de Transició Energètica que va ser presentat fa unes setmanes a la sala de plens.